El regidor de Medi Ambient i Urbanisme de Banyoles, Albert Obert, ha volgut respondre a les declaracions de Sumem Banyoles en les que denunciaven que només s'havien invertit 26.000 euros del pressupost de 235.000 euros del pla director de la bicicleta. Amb aquestes declaracions, Sumem deixava entreveure que el consistori no aposta per la mobilitat sostenible, mentre que s'hi fomenta l'ús del vehicle privat. El regidor ha volgut desmentir aquestes afirmacions, explicant que des del 2019, quan es va aprovar el pla director de la bicicleta, s'ha invertit més d'un milió d'euros a la xarxa ciclable de la ciutat. Si bé és cert que el pla director de la bicicleta s'està aplicant lentament, Tobert ha negat que no estigui invertint en mobilitat sostenible. De fet, el regidor ha recordat que abans d'aprovar el pla es va reunir una taula sectorial per decidir quines eren les actuacions més urgents i necessàries, que també es van incloure al document, com el camí ciclable segur de l'Escola Camins, un carril bici al carrer Boi Juscafresa per fer un accés a l'Institut Josep Rugolat i l'Escola de Can Puig, fer un tram del carrer Girona en plataforma única per connectar amb el carril bici que baixa fins a l'Avinguda de la Farga i començar un estudi sobre camins escolars segurs. Albert Obert assegura que aquestes millores es van fer de seguida i que ja sumen un valor de més de 170.000 euros. Ja amb aquestes peticions que va sortir de la taula sectorial de la bicicleta, l'Ajuntament ha fet una inversió real de 145.000 euros i després els estudis dels camins escolars de l'Institut Pla de l'Estany i el que ara tirarem endavant i que està encarregat de l'Institut Brugolat i l'Escola de Can Puig, això sumen 29.000 euros més. Per tant, aquesta petició dels usuaris, dels participants en el procés participatiu que nosaltres vam incorporar en el pla directe de la bicicleta, doncs ja sumen 174.000 euros. Ja estem molt lluny dels 26 o els 21.000 euros que parlava l'equip de Sumem. Pel que fa a la definició de noves xarxes ciclables, el regidor d'Urbanisme i Medi Ambient ha detallat que des de 2019 l'Ajuntament de Banyoles ha invertit 485.000 euros per la construcció de la nova via verda del tren Pinxo, que uneix Girona amb Banyoles i Serinyà. També s'ha executat diferents obres valorades amb més de 359.000 euros en millores a la xarxa ciclable, els carrils bici i els camins escolars segurs. Entre d'altres, s'ha optimitzat l'enllumenat del carril bici a la Riera Canaleta, l'arranjament del carril bici del carrer dels Agraris, l'arranjament del carril bici de l'Estany des dels Desmais fins al Parc de la Draga o la formació de passos accessibles al carril bici del passeig mossèn Lluís Constans i a la plaça Sant Pere, a més d'adequar nous aparcaments. En aquest sentit, Albert Obert vol desmentir a Sumem Banyoles quan diu que l'equip de govern no aposta per la mobilitat sostenible. Què demostra tot això? Doncs demostra que l'Ajuntament fa una clara aposta pel que és la mobilitat sostenible i sobretot pel que és la mobilitat ciclable. Vull dir, això contradiu les declaracions que han aparegut en els mitjans on l'Ajuntament diu que no està ni executant inversió en xarxa ciclable ni tampoc aposta per aquest tipus de mobilitat. Sap greu, aquestes dades contrasten amb l'argumentari de l'equip de Sumem, que desconec si les seves dades ho fan per desconeixement o si ho fan per mala fe o per despistar, però la realitat és aquesta i aquesta és la realitat de les inversions de l'equip de govern. El regidor de Medi Ambient també ha volgut afegir que estan donant suport a iniciatives com el nou bicibús impulsat per les famílies de l'Escola de Can Puig, que aposten per una mobilitat sostenible, així com també amb les obres de peatonalització del carrer Sant Antoni, la placeta d'Angers i del darrer tram del carrer Sant Martirià o el futur carril bici del Passeig de la Indústria.